troben bé aquestes activitats? Però se li has de preguntar. No sé, però... Pues aleshores... Les eleccions municipals... Però aquí sí podem recol·lectar firmes en el que s'afecta. Clar que sí. Com ho estan fent a Vilanova, que estan fent recol·lecció de firmes perquè els afecta també i no estan d'acord. A veure, no t'ho prové ningú. I la xarxa Sol per què no s'implica? Perquè estem parlant de l'Ajuntament de Riudecanyes o de Maria Tos. No, el senyor Tos està a totes bandes. És que és incompatible potser això, perquè si defensa uns interessos no pot defensar els altres. Hem de tenir una postura compromesa aquí, No tenim les coses fora d'allò. Jo no crec que d'allò, Anem per passos. Aquest tema és del 2009. Qui ha volgut l'ha seguit? Com jo l'he seguit perquè jo no l'he trobat bé. Dos, jo no dic clarament, com a Ajuntament de Riudecanyes, el mes de maig va haver eleccions. Però si trobes malament, fes la difusió. per exemple, tan simple com això, Fem una difusió, jo veig que un projecte d'aquesta envergadura... Però jo no l'he de fer com a Ajuntament, jo ja he de defensar que no sé jo que fa anys existeix. Però són quatre gats de l'Argentera que els hem tapat la boca, els hem fet la vida impossible. Bueno, jo no entro, però jo entenc, jo t'ho vaig dir, institucionalment l'Ajuntament de Riudecanyes no pot anar contra els ajuntaments. Us ho vaig dir. No és anar contra l'Ajuntament, és informar. Però informar la gent, senzillament. Que qui vol s'ha estat informar. Si la població de Riudecanyes presentés a l'Ajuntament un plec de signatures en contra d'aquest projecte, l'Ajuntament mouria algun fil? No, és que l'Ajuntament mourà el mateix fil que ara, és a dir, ja ens hem posicionat en contra. Per tant, diem que no ens agrada, però no farem res, entenem això? No. Perquè és que si entenem això, jo no ho entenc. A més, legalment no podem fer res. A Catalunya avui està com està, perquè la gent va sortir al carrer. Sí, o sigui, sempre se pot fer. Però, reitero, hi ha una legalitat que diu que això no ho podem fer. O no parlem més de bronies, ja. I ens la qüestionem. Exacte, jo també me'l qüestiono. És a dir, com a Ajuntament jo em pronuncio en contra i notifico als ajuntaments afectats i a l'entorn el posicionament contra l'Ajuntament. Això té llicència des del juliol del 2014. I posé clarament, una oportunitat que tenim els pobles de Colldejou i l'Argentera d'anar en contra del projecte, per exemple, que ha sigut canviar els colors polítics dels ajuntaments. Han continuat. Per tant, demostra que les poblacions de Colldejou i l'Argentera recolzen el projecte. I quin benefici en treuen, perdona? Jo què sé. Jo no soc el cap de l'Argentera. Jo no ho soc. Que et fotin a muntar un cràter d'aquelles dimensions i del mig, a mi com a veí d'aquest poble no sé quin benefici m'aporta, la veritat. Això té clar que no. Per això a Riudecanyes no es pot fer això. És a dir, per això aquestes agressions a Riudecanyes no es poden fer des de l'any 2007. Però jo crec que mirar al costat no és la solució, No, jo no miro al costat. Sí, perquè no fem res. Home, jo he fet, jo m'he expressat. No fem res. Quines actes hem fet en contra d'aquesta situació? Ara fem difusió? No. Hem fet recol·lectar de firmes? No. Què més hem fet? Però què hem fet? Jo he dit que no estic d'acord. Això és tot el que hem fet? Jo primer blindar el tema de Riudecanyes que això no es pogués fer. I que una agressió en petició formal per ampliar la pedrera de Aigües que hi havia a Riudecanyes l'han aconseguit en base. Això ja està fet i ho celebrem. Aquesta en concret, que ara l'hem de parar d'alguna manera, perquè això és supergreu, No és una cosa... El castell és dintre el terme de Riudecanyes, Josep Maria, i allà ho tenim sota. Jo m'he manifestat a Cultura i n'he parlat molts anys amb els delegats de Cultura, amb els delegats que hi ha hagut de Medi Ambient, n'he parlat amb la Diputació, n'he parlat amb el alcalde de Colldejou, n'he parlat amb el alcalde de l'Argentera, creient que això no és el model. Ara, si ells decideixen, perquè els porta beneficis i llocs de treball, ho deixen tirar endavant, jo no tinc autoritat per impedir-los, excepte la moral. Extra moral. I se fa una recol·lecció, insisteixo, de firmes, aquest projecte es pot parar. Perquè si tu recol·lectes una sèrie de firmes que estan en contra d'aquest projecte, es pot parar per més que tinguin els permisos. Amb indemnitzant, jo no sé... Qui indemnitza és cosa seva. No serem nosaltres. No serem nosaltres. Jo m'ho he fet. Si hi ha petició de firmes, jo signaré. No tinc cap tipus de problema. Però entenc que això no forma part del problema. El problema no, se suposa que estàs d'acord en que no passi això. No és que el problema és que estàs a favor que això no es dugui a terme, no? Per tant, estaries d'alguna manera posicionant-te, que és interessant amb aquest punt, que ens posicionem realment. No, ho diu literalment a l'acord, manifestar el rebuig al projecte de la pedrera Lema a l'Argentera. Però fent coses, no simplement amb la paraula. Malgrat que només animarem els ajuntaments. És que és l'únic que es pot fer. No. Doncs mireu, jo crec que estem en un moment... Vilanova s'ha recol·lectat firmes, per exemple. Ha fet una difusió molt més gran que la que s'està fent aquí. No, ho podem fer, però
més enllà d'això, i es poden fer... I ho farem. Doncs ja farem alguna cosa, no? Si de Fenterres ens ho demana, l'Ajuntament quedarà un bo per recollir les signatures. Cap problema. Doncs fem-ho. Que no sigui per no haver fet, almenys, no? Quina pena m'esperaria passar per allà i pensar, mira, no vam fer res. No. Que pena, de veritat, És lamentable, de veritat, Ho comparteixo. Bé, doncs fem alguna cosa. Jo, com que en aquest cas el GPEC el que demanava era que es portés a debat, m'agradaria fer una reflexió. M'agradaria fer una reflexió de debat. Crec que és un moment molt trist. Per dos motius. Perquè ens destrossarà, per molt que sigui l'Argentera, per molt que sigui l'Argentera, tot el paisatge. És de tots. Per molt que sigui l'Argentera. I si realment valorem el Castell d'Escornalbou com a patrimoni d'interès cultural, turístic i de qualsevol de les maneres, crec que és un moment molt trist, per dos motius. Un, perquè ens destrossaran aquest paisatge amb una extensió de 23 hectàrees, més una pista que ha d'anar d'aquí fins a Colldejou i que no hi ha de passar una bicicleta, sinó que hi han de passar camions de gran envergadura irregularment, i per l'altre motiu, que crec que com a institució, com a Ajuntament, la credibilitat ara mateix ens pot quedar molt perduda. Jo vull aclarir-ho. Pensem que les notícies avui volen. Qui executarà aquest projecte és una empresa que es diu MJ Grues. MJ Grues no fa pas tantes setmanes enrere que va reconèixer davant notari el seu funcionament. El seu funcionament, una de les coses que reconeixia és haver donat un sobre amb 500.000 euros al president de la Diputació de Lleida. Jo, de cara al meu poble, no vull que ningú, per això vull deixar aquí damunt de la taula, no vull que ningú pugui pensar que aquest posicionament pot anar per aquest costat, perquè si aquesta empresa té aquest funcionament, aquesta empresa executarà aquest problema, i l'únic posicionament que farem, tot i que ens faran una destrossa descomunal, és dir-los als nostres amics veïns que no us sembla bé, però que com que és legal feu, perdoneu, continuo pensant que Catalunya és avui el que és perquè la gent ha sortit al carrer. I 300 anys enrere, més. Vull dir, hem de fer alguna cosa. I si no ho fem nosaltres, tenim associacions. Tenim una associació que camina per la Baronia, tenim una associació que fa senderons, tenim una altra associació que va en bicicleta, tenim un GPEC, tenim un de Fenterra. Si ells es mouen, crec que com a mínim aquest acord, perquè si no, per mi aquest acord no és vàlid, l'Ajuntament s'ha de comprometre a que si aquesta gent es mouen i recullen signatures de la població, i recullen la veu de la població, l'Ajuntament ha d'actuar en conseqüència. I actuar en conseqüència ha de ser portar-les on sigui. No ens podem quedar de passos. Jo suposo que els 600 euros ho deus dir per l'Ajuntament de la Frontera. No he nomenat cap ajuntament, he parlat d'una empresa. Jo no sé què ve a to aquests 600 euros. A to. Això és un de més. Això era un exemple que ha sortit publicat per la Diputació de Lleida. Si insinues alguna cosa... No, és que el que volia és que quedés clar que no. A veure, el que volia era deixar-ho clar, que ningú ens pogués posar aquest exemple aquí. Jo fa 20 anys que soc alcalde i per desgràcia això no m'hi he trobat mai. I aquest comentari permet dir que sobre, i demano que el retiris perquè això... Com està el panorama polític no sobre, perquè té bastant tallada, Ho han reconegut aquesta gent. Però tothom està igual. I si ho han fet en un lloc, pots imaginar que no se'n poden estar de fer en un altre. Si insinuem que Colldejou i l'Argentera potser... No ho sé. Insinuem que el panorama polític és el que hi ha. Que ho han reconegut ells mateixos, que han actuat així. El panorama polític és el que hi ha i la realitat és que aquesta empresa ho fa. És l'únic comentari que ha fet l'empresa. Que consti en acte que s'argumenta això fora prova d'allò. Però bueno, és un comentari que feu. Home, que sortir publicat en premsa. No ens inventem res, ni insinuem res, senzillament. Hem constatat que aquesta empresa que farà l'explotació de dalt funciona d'aquella manera. Però insinuar... Jo en cap moment he dit que cap d'aquests pobles hagués vist això. La gent no pugui dubtar. Suposo que refereixes als veïns de Perdoneu, si la gent llegeix les notícies i l'únic posicionament que tenim és de dir no us sembla bé però no hi fem res, hi pot haver, jo només convidava a la reflexió hi pot haver qui pensi que el funcionament d'aquesta empresa s'hagi pogut fer extensiu a pobles més propers en altres. No hi ha anomenat a ningú.
Ni he volgut dir res a ningú, per això no crec que hagi de retirar el comentari. Crec que no hi ha hagut de una maquinàcia evident que és així, comentari sobre, primer de tot. Dos, l'Ajuntament de Riudecanyes no té cap poder de decisió sobre la pedrera de l'Emer, perquè és el terme de l'Argentera. Cap. Ni a favor ni en contra. En contra ja ens hem manifestat amb els diferents responsables i amb el cap de l'Argentera. 3. Avui aprovem un posicionament en contra de rebuig en aquesta pedrera. Les accions que facin falta, i vam fer a Defenterra, que és l'únic que s'ha mogut al territori que així 6 anys que dura el projecte, perquè abans no s'ha mogut ningú, a parlar-ne, a seure amb una taula amb els diferents ajuntaments afectats, a parlar-ne. Tot el procés s'ha fet dintre la màxima legalitat i jo l'he anat seguint perquè tenia confiances que per diferents moments el projecte per l'impacte ambiental que hauria, com que hi ha mesures de correcció, el projecte tira endavant. Més enllà d'insinuar segons què, jo estava fora d'allò. Reitero, jo tinc la primera vegada que he escrit que ens pronunciem oficiosament i crec que ho diem clarament amb la boca grossa, no de repetir fil, manifestar el rebuig del projecte de l'Argentera. I per tant, anem als ajuntaments que el paralitzin. Perquè no hi ha cap eina més. De Defenterra he fet una acció judicial amb el GPEC i no hi ha res més a fer. Per tant, jo apel·lo la voluntat dels ajuntaments a paralitzar el projecte, que és l'únic que es pot fer, perquè reitero, abans del recurs legal de Defenterra, aquesta instal·lació i el camí estan autoritzats des del juliol del 2014. Què hi ha recollida de firmes per part de Defenterra? Ho faríem l'Ajuntament com a punt de recollida de signatures. Cap tipus de problema. Què hem de fer? Seure'ns a parlar-ne? Cap tipus de problema. Jo ho tinc molt clar, reitero, els Riudecanyes el model el tenim molt clar. I la gran pedrera del coll rodó amb una gran capacitat a presentar l'ampliació i vam dir que no. Que no. De moment no podem el POM ens permet no posar més pedreres Riudecanyes. Reitero, jo crec que amb el que diu clarament aquí de manifestar el rebuig, ho diu clar. 2, oferir de Defenterra acollir les signatures i fer els passos que faci falta. I crec que més clar, no es poden fer preguntes. Per tant, passem al següent punt de l'ordre del dia. Per tant, per votar aquest acord i afegirem oferir-nos per recollir aquestes signatures i prendre les actuacions que es considerin oportunes, és que si no... I fer-ne difusió. I fer-ne difusió. Si no, aquest acord no... Perquè és que no té sentit. Vale, no estic d'acord, però fem alguna cosa. No, modificarem el GPEC, modificarem la Defenterra i els ajuntaments de l'entorn. Fem alguna cosa. Ja fem. Per tant, sí, passem a votació. Vots a abstencions, vots en contra, vots a favor. El punt que hem posat inicialment, més oferir a Defenterra com a espai per recollir de signatures per part dels ajuntaments de Riudecanyes i fer una difusió que es recullen signatures. I per recollida parlarem amb ells que ens diguin com ho han de vehicular o com ells ho han de vehicular, perquè és més fruit del món associatiu que faci els passos. Difusió. Sí, ajuntaments de la Centera, de Coll de Jou, el GPEC, la Defenterra, les Dues Aigües i Vilanova.